L'índex de preus al consum, l'IPC, ha pujat un 1% aquest març i s'ha situat en un 3,4% d'increment en els darrers 12 mesos a la demarcació de Tarragona, segons les dades publicades per l'Institut Nacional d'Estadística. En detall, la llum, el gas i altres carburants s'han enfilat gairebé 5 punts en comparació amb el mes anterior. Cal recordar que aquest mes és el primer que l'IVA de la llum ha tornat al 21% i ha deixat de ser reduït. També han pujat de forma destacable les begudes no alcohòliques, si bé els aliments únicament s'han encarit un 0,4%. Així, durant el mes de març, la cistella de la compra ha continuat moderant-se. Per productes, l'oli segueix amb el preu en màxims, en canvi baixen els preus dels llegums i les hortalisses. Un altre dels elements que ressalta són els paquets turístics, que s'han situat un 14,6% més cars que ara fa un any.